En aquest llibre et proposem com a repte de curs fer de periodista i elaborar el número de juliol d'una revista especialitzada en història. Hauràs de redactar les diferents seccions que en formaran part, un editorial, un reportatge, una entrevista, etc. Hem escollit un grup de personalitats destacades en el seu àmbit professional perquè et parlin del seu ofici i de la seva relació amb la història. En cada unitat s'entrevista un d'aquests personatges, un periodista radiofònic, un museògraf, una bibliotecària, una fotògrafa, i les seves paraules donaran pas a un repte parcial consistent a resoldre 3 superpreguntes. Els fets, els personatges o els moments històrics que són la solució de cada repte parcial seran el punt d'arrencada per a redactar cada una de les seccions de la revista. Tot plegat, potser t'orientarà a l'hora de triar la teva trajectòria professional en un futur no tan llunyà.